La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Avui és dijous 20 de setembre. Sumari, comencem. Arranca la 29a edició de la Mostra Internacional de MIM. La jornada inaugural de dimecres va servir per demostrar que el públic té fam de festival. Avui 20 de setembre és el World Paella Day, o sigui, el Dia Mundial de la Paella. A València Ciutat s'han programat una sèrie d'actes i, com ja els vam contar fa uns dies, Sueca s'ha adherit a aquesta iniciativa a través del seu Concurs Internacional de Paella Valenciana. I fa uns dies ha arrencat a Sueca la campanya de la sega de l'arròs. Anirem fins la partida de l'Ello per comprovar com van els treballs. Sembla que les expectatives pel que fa a producció són bones. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies parlant-los de la primera de les 5 jornades de MIM que ahir tingué lloc a Sueca. El dimecres va servir per comprovar que el públic té fam de festival. Fundador en 1975, junt amb Claire Hagen, de la companyia Teatre du Moviment, Yves Marc, referent europeu del MIM contemporani, va encetar ahir dimecres en el Centre Municipal Bernat i Baldoví la 29a edició de la Mostra Internacional de MIM. Ho va fer impartint una classe magistral davall el títol de la pantomima tradicional a les arts del MIM i del jazz contemporani. Yves Marc va convidar el públic a recórrer la història amb què ha construït la seva identitat artística actual a través de la gestualitat i la teatralitat del moviment. Un art basat en els principals fundadors dels grans mestres del passat, Étienne de Croix, Jacques Lecoq, Marcel Morceau, i que voreja la dansa dramàtica i el teatre d'objectes fins a convertir el cos de l'actor en el centre mateix de la creació artística. El MIM va inaugurar també ahir l'exposició Rito, la piel quebrada, del fotògraf Germán Antón, artista que des de fa 20 anys documenta la trajectòria artística de la coreògrafa ballarina Asun Noales. En esta ocasió, el seu objectiu es posa en Rito, una instal·lació ballada d'Otra Danza que acull el marc del festival, en la qual, dins d'un cercle de caps de jaguar creat per l'artista Susana Guerrero, eclosionen i s'obrin com crisàlides els intèrprets Asun Noales i Sebastián Rowinski. Antón mostra la seva pictòrica fotografia, la seva mirada poètica i elegant d'esta simbiosi entre coreografia, escultura i dansa, amb imatges carregades de força i simbolisme que captiven i pertorben.
Per la seva banda, la companyia sevillana Danza Mobilé, fundada en 1995 i reconeguda amb multitud de guardons, el més recent, el Premi Max de Caràcter Social, arribava al MIM amb el seu últim muntatge. Reconegut amb el Premi Lorca al millor espectacle, millor ballarí i millor coreografia, en Vano es va instal·lar en la plaça de l'Ajuntament per a habitar amb el cos els espais que sorgeixen d'una obra escultòrica, en la qual allò important són els buits lliures que hi ha en ella, pels quals creuar a un altre lloc. I els espectadors que visitaren la 29a Mostra Internacional de MIM també pogueren disfrutar de MAPA, del portuguès-espanyol Colectivo Globo, un espectacle basat en el món dels refugiats i les fronteres, que situa a dos intèrprets en una relació d'aproximació i allunyament, de poder i de revolta, compartint una mateixa premissa comuna, la impossibilitat de frontera amb nosaltres mateixos. De nit, els argentins Pollo Rojo encetaren els espectacles de Sala, Albert i Baldoví. Avui dijous tornaran a actuar. I bé, anem ara a fer un repàs a les actuacions previstes per avui dijous, segon dia de festival. La 29a Mostra Internacional de Mima Sueca continua avui dijous la seva marxa amb una programació de propostes contemporànies i avantguardistes que trenquen les barreres lingüístiques en centrar-se únicament en el cos, el moviment i el gest dels intèrprets. L'estrena absoluta de Genealògic dels suecans Lluna Plena Teatre i els riolencs Panderola Creacions i l'actuació dels bascos Ganso en companyia amb Babo Royal es presenten com els plats forts d'esta segona jornada. Genealògic, l'estrena absoluta que acull avui el festival, és un muntatge conceptual que narra una història en la qual a través de l'arbre genealògic d'una família es representa el cicle de la vida. Podrà veure's a les 7:30 en el Casal Jove. L'accés és limitat per aforament. L'excèntric imperi de 50 metres quadrats de Babo Royal s'instal·larà a l'escenari de la plaça de l'Ajuntament a les 6:30 de la vesprada i a les 11:15 de la nit per a convidar els espectadors a disfrutar d'un gran festeig en el qual les jerarquies s'invertixen, el previsible en sorprèn i en el qual el seny i la normalitat estan prohibides. El clown és punt de partida en la creació de tots els espectacles Ganso en companyia, treballs artesanals i contemporanis amb personatges plens d'humanitat, herois del quotidià, estúpids i transparents que ens transportaran del riure a la tendresa. I esta vesprada a les 8:30 serà l'última oportunitat per veure un Pollo Rojo de la companyia argentina amb el mateix nom, que s'acomiada avui del públic valencià en l'escenari del Centre Municipal Bernat i Baldoví. Un combat que explora els límits del llenguatge contemporani per a fusionar dansa, esport, sexualitat i humor. Un èxit de l'underground argentí que pot veure's per primera vegada en terres valencianes després de 8 temporades a Buenos Aires i gires per més de 10 països. Canviant d'assumpte, avui 20 de setembre és el World Paella Day, o sigui, el Dia Mundial de la Paella. Com ja es vam contar fa unes setmanes, a València Ciutat s'han programat per avui una sèrie d'actes. Sueca s'ha adherit a través del concurs internacional de paella valenciana.
Com ja els vam contar fa unes setmanes, Sueca, a través del seu concurs internacional de paella valenciana, s'ha adherit al World Paella Day, que des d'avui ha quedat instaurat cada 20 de setembre. A la plaça de l'Ajuntament de València es celebraran al llarg d'este dijous els actes impulsats per institucions, entitats i professionals amb la finalitat de projectar València com a destinació gastronòmica internacional. Este matí ha tingut lloc un show cooking en què els assistents han pogut degustar 9 tipus diferents de paella i en el que han participat també professionals de Sueca, com ara Adolfo Cuquerella, del restaurant La Granja, o Jesús Melero, del restaurant Rirà. També ha estat cuinant paella els guanyadors diumenge passat del concurs de Sueca, el restaurant Bon Aire del Palmar. Per a esta vesprada hi ha previstes animacions audiovisuals i l'actuació a les 8 del grup Batxoqueta Rock. Els promotors d'esta iniciativa han animat a qui ho desitja a compartir les seues fotos amb el hashtag WorldPaellaDay en les xarxes socials i tractar així de convertir este Dia Mundial de la Paella en trending topic a nivell mundial. I per a fer una bona paella és imprescindible la feina d'estes persones que ara els anem a mostrar. Són els llauradors de Sueca que des de fa uns dies han començat a segar els camps d'arròs. Pel que sembla, enguany les previsions pel que fa a producció no són males. Fa uns dies ha començat a Sueca la campanya de la sega de l'arròs i ho ha fet amb bon oratge, cosa que els llauradors s'esperen que es mantinga. Primer han començat a segar-se aquells camps on hi ha plantades varietats més primerenques, amb el cicle de vida més curt. Després serà l'hora de les més tardanes. Nosaltres, com tots els anys, hem volgut compartir una jornada de sega amb una de tantes colles de llauradors arrossers. Daniel és un dels més veterans de la Marchal. Pocs poden explicar-li a ell com funciona açò de l'arròs. La sega s'allargarà encara durant unes setmanes. Amb Daniel parlarem ahir de terminis i ens aventurarem també a fer una previsió. Jo crec que no se planteja en un principi malament. Jo crec que pot ser que siga prou positiva, eh? Però, claro, encara per mi en aquest moment és poc prematuro dir pues, serà una bona campanya o serà una mala campanya. Però jo, sincerament, crec que en línies generals serà una campanya positiva. Sobretot el que diuen alguns llauradors en el Bomba, que és el primer que has començat a replegar-se, pues estan arreplegant-se pues, uns quilos respectables. Algo més de lo normal, me comprèn? En eixa varietat pareix que les coses ho vagin funcionant. No sé ara després tot lo de més conforme pugui eixir. Totes les varietats tenen un cicle. Hi ha que són el cicle més curt, el cicle més llarg. Entonces el Bomba és de les varietats que tenen el cicle més curt, encara que té la característica d'espigar més tard. Però després, quan ella forma ja l'espiga, llavors ell madura molta pressa. Llavors, normalment, es comença per aquesta varietat, després, possiblement, vinga Alfonsa, després ara també ha aparegut una varietat que és relativament nova o nova, jo no l'havia sentida mai, enguany la vida, es diu Bombita. Després també n'hi ha el Pinyana, després n'hi ha alguns llauradors que fan un tipus d'arròs llarg, que ara en aquest moment no me'n recordo com es diu aquesta varietat, però l'arròs és llarg. De tot el que més que t'ha dit és el gra redó i perlat, que és el que se fa sí, normalment en tota la zona arrossera de Sueca i de València. Després, hi ha, per exemple, així tenim el camp que està segant la cosecha ara, és l'Albufera. Després també està el Jota Cendra, que tu has dit. El Jota Cendra normalment és l'últim que sol arreplegar-se, perquè té el cicle més llarg. Estes imatges d'ahir a Vilella, concretament a la partida de Lello, es repeteixen estos dies per tot el terme municipal de Sueca. Més endavant, amb la collita ja en els sequers, serà l'hora de fer una valoració com cal.
Ahir encara tinguérem alguna tronada aïllada i esporàdica en punts de l'interior i avui també podria quallar alguna tronadeta a les muntanyes del nord, però per a les últimes hores de l'estiu hem d'anunciar estabilitat i temperatures més altes. Demà divendres, com a aperitiu del cap de setmana, tindrem un dia assolellat i fins i tot calorós a les hores centrals. El cap de setmana acomiadarem l'estiu i donarem la benvinguda a la tardor amb estabilitat i temperatures estivals. Ja dilluns es reforçarà el llevant acumulant núvols a les comarques de la costa i del centre, provocant un descens general de les temperatures. Amb la informació de l'horatge ens acomiadem fins demà. Bona vesprada.